El nostre grup es diu els Nanopowers, que està format per el Didac, la Sofia, l'Aina i jo, el Bauti. Aquest és el nostre nanorobot, que es diu Anticàries. El problema que soluciona són les càries, elimina les càries i ajuda a reconstruir les dents. Nosaltres creiem que és important resoldre aquest problema perquè nosaltres, els nens, normalment mengem molts dolços i altres coses que provoquen càries. Estem cansats d'anar al dentista i volem que ens matin les càries i no que ens les tapin amb una empasta. Hem fet una pasta de dents que dins tindrà els nostres nanorobots. La pasta de dents es diu Super Nano Glue. El nostre nanorobot és esfèric. A la superfície té unes molècules bactericides que només enganxen els bacteris de les càries i els mata. Aquestes molècules les hem representat amb les espirals i els pompons. El nanorobot dins tindrà nanocristalls de fluorhidroxiapatita, que són aquests escurapipes blancs tallats. Els nanocristalls blanquejaran les dents i ajudaran a reconstruir l'esmalt de les dents. Els nostres dubtes són: quina molècula podem fer servir per matar les bactèries o que no ens afecti a les dents o a la nostra salut? Com podem fer per no contaminar el medi ambient quan tirem la pasta de dents per la pica? Com podem fer que el nanorobot alliberi els nanocristalls de fluorhidroxiapatita?